L'alumnat de l'Institut La Valira ha creat l'aplicació Lost Way al Urgell per divulgar camins en desús del voltant de la Seu d'Urgell amb l'objectiu de recuperar-los. El programari consta de 4 camins dels quals se'n pot seguir el recorregut, conèixer-ne la història i descobrir-ne la biodiversitat de l'entorn. Vam fer 6 primer de tot, però després vam veure que era bastanta feina perquè en una setmana era difícil i n'hem triat 4 al voltant de la Seu d'Urgell. Principalment són camins que pots fer a peu, però també ho pots fer amb bici i bueno, camins per a família i tranquil·lament. Aquest dimarts el resultat del projecte s'ha presentat a la Seu d'Urgell. L'alumnat de tercer i quart de secundària treballa amb una idea del professorat. En aquest cas els camins rurals perquè l'aplicació tingui a veure amb temàtiques locals. Durant una setmana, entre 13 equips i amb la visita d'especialistes externs al centre, es dissenya l'aplicació. Són 13 grups i no cada grup entrega una app, sinó que entre tots surt una app. Tenim grups de disseny, de programació, de redacció, de difusió, com per exemple que us ha convocat avui aquí a tota la premsa, i entre tots aquests 13 equips neix una app. I això també, abans fèiem la presentació més acadèmica, no?, pel professorat, per acabar de ficar una mica la nota i tot, i és una de les coses que ells i elles mateixos recalquen, que entre tots i entre totes hem acabat fent una app. Aquesta és la cinquena aplicació que crea l'Institut La Valira dins els projectes interdisciplinaris.